Si ets empresari, t'hauràs de plantejar en algun moment si vols constituir una societat, si vols que la teva empresa sigui una societat limitada, una societat anònima, una SLNE, etc. T'expliquem en què consisteixen aquestes societats i quines són les passes que has de fer per constituir, per crear la teva empresa. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. El primer que has de fer és escollir quina és la forma social que tu vols. Aquí tractarem de societat limitada, les més normals, societat anònima i societat limitada nova empresa. Aquestes societats que es constitueixen de manera express, aquestes societats que es constitueixen de manera molt ràpida. En principi, què és l'important entre limitada i anònima? El més important per escollir quina és la forma social és un fet: la transmissibilitat de les accions o participacions socials. Quan tenim una societat limitada, diem que té socis i que té participacions socials. I quan tenim una societat anònima, diem que té accions i accionistes. La diferència és que les societats limitades són de caire personalista, és a dir, tots els socis que ja estiguin dintre de la societat, els socis fundacionals i els socis constituents, tenen una sèrie de drets que són preferents per comprar accions, per ampliar capital, abans de que entri un altre soci, una altra persona que no forma part d'aquesta societat. Jo no li podré vendre les meves accions si soc soci d'una societat limitada a un amic meu que no formi part de la societat si els altres socis no hi estan d'acord i no me les compren ells. En una societat anònima, la transmissibilitat de les accions és en principi lliure, encara que es poden establir mètodes de limitació. I el capital social. El capital social mínim en una societat limitada és de 3.000 euros i en una societat anònima el capital mínim és de 60.000 euros. Heu de pensar quin és el capital social necessari, quina és la inversió inicial necessària que heu de fer, tant amb diners com amb actius, i aquesta aportació formarà el capital social. És important, sí, és un tema important perquè això afectarà la vostra solvència, a les possibilitats d'obtenir crèdit bancari, a les possibilitats d'obtenir financiació i a no entrar en problemes de fallida tècnica, perquè quan una societat, per exemple, el primer any està invertint molt, probablement no guanyarà diners, probablement farà pèrdues i s'ha de tenir en compte que la societat entraria en una situació tècnica de fallida si el seu capital social es veiés reduït en la meitat o més de la meitat. És a dir, si hem fet una societat de 3.000 euros i n'hem perdut 1.500 el primer any, estarem al límit. Si n'hem perdut 1.600, estarem en una situació de fallida tècnica i haurem de posar alguna més de diners. Per tant, és important fer aquesta reflexió. Tot això té a veure amb la redacció dels estatuts. Farem un altre vídeo sobre quins són els estatuts i la importància que poden tenir aquests acords inicials fundacionals de la societat. Un cop hagueu pensat això, heu d'escollir un nom que es porta al registre mercantil central, que és un registre que al final controla que no hi hagin societats que tinguin la mateixa denominació, que es diguin de la mateixa manera. El que heu de fer és escollir-ne entre 3 i 5 per ordre de la vostra preferència i sotmetre'ls mitjançant, per exemple, a la web o a la vostra gestoria perquè us ho tramitin al registre mercantil central, que al final us enviarà una certificació negativa de nom d'un dels de la vostra llista. Negativa vol dir que no hi és, per tant, és bo, us val aquest nom per constituir la societat. Amb aquesta certificació negativa i després que hagueu decidit quin és el capital social que heu d'aportar, haureu d'anar al banc a fer el desemborsament d'aquest capital social. És a dir, si una societat són 3.000 euros, haureu d'anar al banc amb el nom de la societat, amb el certificat del registre mercantil central i dir volem fundar aquesta societat i us obriran una compte d'una societat amb constitució o d'una societat amb fundació en la qual podeu fer aquestes aportacions de capital, de diners. Aquí s'ha de dir qui són els socis i qui són les persones que aporten el capital. Si és una societat anònima no caldrà que el desembolseu tot, depèn dels acords fundacionals, però podríeu desembolsar només el 25% del capital social.
Si és una societat limitada, heu de desemborsar el 100%. Si és una societat d'aquesta nova empresa, no cal capital social. Un cop hagueu fet aquestes dues coses, heu de redactar els estatuts, els heu de signar tots en un document privat i anar a cal notari. El notari el que farà és recollir les voluntats de tots. És una reunió de socis, una reunió d'accionistes, la reunió constitucional de la societat, fundacional de la societat, en la qual dieu que esteu tots d'acord en fer aquests estatuts i l'important és que assisteixin les persones que van a ser els administradors, que van a ser els consellers que portaran la societat perquè acceptin el càrrec i al mateix temps acceptin les responsabilitats que comporta el ser administrador d'una societat. Al mateix temps, el notari el que dona fe en aquest moment és que s'ha desemborsat el capital social. I aquests són els dos actes més importants a part de complir els requisits legals que ha de tenir una societat. Un cop hagueu fet això, el notari us fa una escritura i aquesta escritura s'ha de portar al registre mercantil. Si no es porta al registre mercantil i la societat no s'inscriu, esteu en una situació de societat irregular. Aquestes societats irregulars poden generar responsabilitats per tots els socis si no estan inscrites. Llavors és necessari fer aquest tràmit d'inscripció en el registre mercantil que us correspongui, de la zona que us correspongui, Barcelona, Girona, Lleida o Tarragona. I prèviament haureu d'haver sol·licitat el NIF. També ho pot fer el notari d'una manera telemàtica i ràpida, sol·licitar a Hisenda que s'ha constituït una societat, que aquests són els socis de la societat i us donen un número NIF provisional. Cada vegada que neix algú i cada vegada que neix una societat se li assigna un número de control, el número d'identificació fiscal. Aquest NIF provisional valdrà 6 mesos. I un cop hagueu inscrit al registre mercantil aquesta escritura de constitució de la societat, l'haureu de tornar a portar a Hisenda perquè us dongui un NIF definitiu. Una targeta, que ja no és una targeta, és una carta més o menys electrònica, amb verificació i firma electrònica, que diu quin és el vostre NIF provisional. I ja teniu la societat en si mateix creada, però no podeu operar. Podreu operar amb la societat a partir del moment en el qual la dongueu d'alta a Hisenda. Una cosa és que hagueu demanat el NIF, però que hagueu demanat el NIF no vol dir que hagueu declarat que comenceu la vostra activitat. El dia de començament de la vostra activitat l'haureu pactat en els estatuts, es sol pactar per defecte, que és el dia en el que es firma, però podria ser un dia posterior. Podríeu constituir la societat el dia 5 de desembre i dir que no començareu l'activitat fins a l'1 de gener. Llavors, les vostres obligacions fiscals començarien a l'1 de gener de l'any que correspongui. I mentrestant serien actes preparatoris que també es podrien comptabilitzar com actes preparatoris. Un cop hagueu fet això i hagueu donat d'alta els administradors en el seu règim d'autònoms a la Seguretat Social i també, en el cas que vulgueu contractar treballadors d'una manera immediata, obtenir de la Seguretat Social el que és un número de cotització, el número de patronal, per donar d'alta als vostres treballadors, la societat estarà operativa. Abans i anteriorment feien falta, a més donar d'alta uns certs llibres. Llibres com, per exemple, el llibre d'actes. Aquest és un llibre d'actes antic. Aquest llibre, quan es constituïa la societat, s'havia de portar al registre mercantil i el registre mercantil s'assellava que aquest era el llibre d'aquesta societat, li posava unes mosques que l'identificaven i aquí és on havíeu d'inscriure tots els acords de totes les reunions de socis com a llibre obligatori. Aquest llibre és un llibre de fulles mòbils, era un abans, perquè en els altres eren llibres que són com aquests, que s'havien necessàriament d'inscriure a mà. Aquest és un llibre d'una societat anònima, el llibre Registre d'accions nominatives. Quan les societats anònimes tenien accions nominatives, havien de fer aquest llibre, que també es portava al registre mercantil. En aquest cas tenia aquí aquestes mosques, eren tota una sèrie de fulles en les quals constaven quins eren els accionistes i les accions que tenien. I en el cas de les societats limitades era un llibre com aquest, molt semblant, també passat pel registre, però era un llibre registrat de socis, a més d'un llibre registrat d'accionistes.
Aquestes tres coses han desaparegut des del 2014, ara són llibres telemàtics. Per això, un dels tràmits que també heu de fer i obligatoriament necessiteu és obtenir de la societat un certificat electrònic. Un certificat electrònic que ve a ser la firma electrònica directament de la societat o d'algun dels administradors amb representació d'aquesta societat, que és la que us permetrà fer totes aquestes tramitacions, tant a la Seguretat Social, tant enfront d'Hisenda, tant enfront del registre, perquè aquests llibres ara anualment s'han de declarar, s'han d'enviar al registre de la propietat. Hi ha un tema que és compromès, perquè els llibres d'actes, el que us deia és que quan hi ha una reunió de socis, una junta de socis o una junta d'accionistes, les actes recullen tot el que s'ha dit en aquella reunió, o gairebé un resum de tot el que s'ha dit en aquella reunió. I moltes vegades els propis accionistes no volen que tot el que es diu en aquesta reunió es faci públic, perquè un cop ho portem al registre mercantil, li portem una còpia completa d'aquesta acta. En aquest cas, hi ha que fer un tràmit i una sol·licitud especial de per què no declarem aquesta reunió o per què no declarem el contingut d'algun dels acords o d'algunes de les coses que s'hagin parlat en aquesta reunió, però el tràmit segueix sent obligatori. Tenir el llibre d'actes ja no és suficient. Abans podien tenir un llibre d'actes i l'anàvem omplint cada vegada i quedava en possessió de la pròpia empresa i amb la seva propietat i no es podia fer mai públic. A partir de 2014, tots els registres que hi han implementat el sistema telemàtic exigeixen que sigui presentat de manera telemàtica. I ens queda la Societat Limitada Nova Empresa. La Societat Limitada Nova Empresa és aquesta invenció que va fer el govern en l'any 2012 per facilitar els tràmits a la creació d'empreses. Tothom deia que constituir una empresa de la manera que us he dit es triga molt, es triga en 30, es triga en 40 dies. No, no es triga tant. Un cop s'ha arribat a l'acord i es va al notari es poden trigar 15 dies en tenir una societat inscrita i operativa. Les altres són més ràpides, la Societat Limitada Nova Empresa, però les societats aquestes nova empresa tenen dificultats com que, per exemple, no pots escollir el nom de la societat, sinó que el nom tindrà que ser és una societat com pensada per als empresaris individuals i el nom tindrà que ser el nom i els cognoms del propi empresari o dels socis. Aquesta és la composició del nom, amb independència de que feu servir una altra marca. La societat pot ser Josep Ruaix i vosaltres podeu vendre Novembre, per dir alguna cosa, com una marca d'un dels vostres productes. No hi hauria cap problema, però els estatuts són uns estatuts que llavors són estàndard, són uns estatuts en els quals no podeu pactar, el Ministeri els proposa i diu aquests són els estatuts que reuneixen les necessitats mínimes d'una societat limitada nova empresa i llavors l'únic que heu de fer és anar al notari, el notari sol·licitarà al registre mercantil el nom, l'autorització de la certificació negativa, té un dia perquè vosaltres aneu a signar i el registre mercantil té 3 dies per inscriure la societat en el registre, que d'altra manera en té 10 dies hàbils per inscriure-la. 10 dies hàbils, en veritat, són 2 setmanes. 3 dies, parlem de 3 dies hàbils. També us tramitaran automàticament l'alta fiscal i també us tramitaran una alta a l'Agència de Protecció de Dades. Abans era de la inscripció de fitxers i ara el que us tramitaran a l'Agència de Protecció de Dades és una alta de l'activitat que li heu donat a l'empresa, del que vosaltres voleu fer perquè tingueu més o menys cobertes totes les coses. També es pot sol·licitar en el mateix moment un registre de marques. Però pensem amb una mica de cap. El del que es tractava és de facilitar la tramitació, d'abaratir la tramitació, de que aquestes coses siguin senzilles de fer. Anar al notari no és tan complicat un cop nosaltres tenim l'acord i tenir una societat constituïda i operativa amb 10 dies després tampoc és cap hàndicap que sigui insuperable, perquè si nosaltres tenim un projecte, aquest projecte l'haurem pensat, aquest projecte l'haurem madurat i aquest projecte el tirarem endavant amb un capital social, amb responsabilitat i havent pensat el que volem fer. No hi ha cap necessitat de tenir en 48 o 72 hores la planificació de llançar una societat, a menys que, esclar, el que estem intentant fer és escapar-nos d'alguna manera d'altres problemes que volem cobrir amb una persona jurídica. Això és probablement el que fa que es constitueixen aquestes societats de manera ràpida, perquè siguin més barates, el que puguin costar-te 300 o 400 euros en més de
800 o 1.000 euros no és important quan tenim un projecte que sigui realment d'entitat. L'important és que el nostre projecte estigui madur, les relacions amb els nostres socis estiguin pactades i que puguem tirar amb calma i amb tranquil·litat, però també amb fermesa, endavant el projecte que nosaltres tinguem. I per això s'han d'haver pactat amb calma els pactes estatutaris, als que a vegades no se'ls dona importància, però que després són rellevants al moment que hi hagi discussions o al moment que surtin necessitats que no estaven previstes en el primer moment, el qual és bastant normal. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dóna-li a la campaneta per rebre notificacions dels propers vídeos, dóna-li al like i si tens dubtes o comentaris, posa'ls. Te'ls respondrem lo abans possible.